I obrim plana de successos perquè aquest mateix matí, al voltant de 11:45 del migdia, un home hauria caigut de la bastida on treballava al municipi de Les Preses. Les primeres hipòtesis apunten a un accident laboral i l'home, de 46 anys, treballador d'una empresa de construcció i veí del municipi, es troba en aquests moments fora de perill. A la zona s'hi han desplaçat una ambulància i un helicòpter del SEM, dues unitats dels bombers i dues dels Mossos d'Esquadra.